tant d'entrevistes a Madrid, preguntant quina diferència hi ha entre Mariano Rajoy i Pedro Sánchez. Bona nit, senyor Tardà. De fet, vostè mateix expressava que el seu vot no era tant a favor de Pedro Sánchez com sí en contra de Mariano Rajoy, no? Evidentment. De fet, avui hem fet el que ja volíem fer fa molts, molts mesos. De fet, vam denunciar al Partit Socialista que permetia la investidura del senyor Rajoy. I després vam donar suport a la moció de censura de Pablo Iglesias en nom de Podemos. I al mes de març ja vam dir que nosaltres, pressionant el Partit Socialista, nosaltres votaríem a favor d'una moció de censura si el Partit Socialista es desempallegava de les seves enormes pors i la presentava. Vol dir que nosaltres hem estat coherents amb tot allò que hem dit i fet en els darrers mesos. Vostès voten a canvi de res o què s'ha negociat, què s'ha pactat, què els ha insinuat que es pot comprometre Pedro Sánchez quan sigui el govern? Bé, d'entrada ja hem assolit un bé superior, que és fer fora democràticament el Partit Popular, que ha estat l'ariet, des de l'Estatut d'Autonomia, ha estat l'ariet de l'increment de la catalanofòbia a l'estat espanyol, i certament tenint uns escolanets, uns còmplices, com el Partit Socialista, també, i evidentment Ciudadanos. Vol dir que d'entrada ja hem fet un pas endavant. Un pas endavant per construir què? Doncs per construir escenaris de diàleg. Nosaltres sabem que tard o d'hora, si som forts i fem bé les coses a casa nostra i som capaços d'acumular força i ser més, tard o d'hora aconseguirem una resolució democràtica entre el Regne d'Espanya i Catalunya, evidentment seguint el dret internacional, que és allò que nosaltres cerquem i que sabem que no és cosa de 4 dies i que serà un camí dificultós. Ara, tan sols, hem aconseguit un escenari en què és possible un cert diàleg entre posicions que estem molt, molt allunyades, tan allunyades que ni tan sols reconeixen que tenim presos polítics, però és cert també que mai hi ha negociació si abans no es treballa en escenaris de diàleg. Vol dir que les fases són molt clares en tot procés d'aquesta mena. Una fase de confrontació total i absoluta, radical, que és la fase en què som ara. Després es passa a una segona fase de diàleg en un marc de confrontació, que aquest espai encara no l'hem aconseguit ni de bon tros, i finalment s'assoleix un espai de negociació i intermediació. Vol dir que tenim molt clar quin és el camí, ara hem fet un pas endavant, i prou. Escolti'm, senyor Tardà, caurà abans Mariano Rajoy que el 155 que ha vingut per quedar-se també amb Pedro Sánchez? No, jo tinc la impressió que ara es visualitzarà, serem capaços de concretar un pas endavant, és a dir, estar en millors condicions per tal de poder fer a casa nostra aquest procés d'acumulació de forces, que requereix bàsicament dues coses. En primer lloc, que el govern que durant mesos i mesos hem anat reclamant, el govern republicà, comenci a treballar d'una manera funcional, diligent, pensant en els interessos de la immensa majoria dels catalans, és a dir, dels qui són independentistes i dels que no en són. I sobretot la segona pota que avui aquí hem reivindicat, que és que nosaltres mai no hem d'abandonar, mai, però mai, hem d'abandonar tot allò que en diem la desobediència civil pacífica. La combinació d'una cosa i l'altra és el que ens farà avançar. Bé, és un procés que no havíem fet mai. És cert que ara tenim dues realitats inqüestionables. Mai els republicans no havíem estat tants, mai no havíem arribat tan lluny. Ara el que cal és crear escenaris que ens permetin, en pocs mesos, en pocs anys, sabem que no serà fàcil, ens posaran molts entrebancs, però és evident que anem avançant. Nosaltres el que volem és construir la república i poder-la implementar com abans millor, però abans hem de passar encara per un bon calvari.
Una última pregunta, senyor Tardà, que sabem també que demà, lògicament, també s'han de llevar d'hora per tornar a ser on és ara mateix, vaja, a l'interior de l'hemicicle, per poder acabar votant. Escolti, s'imagina que les eleccions generals acabin coincidint amb les municipals i les europees? Ho veu com un escenari plausible, això? Doncs no ho sé, no ho sé. Aquí a Madrid els rumors neixen mil cada dia i duren de vegades poques hores. Ho desconec. Nosaltres tenim molt clar què és el que hem de fer, tenim l'estratègia molt ben dissenyada. Tot allò que depengui de nosaltres ho farem, però tampoc podem controlar totes les variables, en absolut. Repeteixo, nosaltres hem treballat per tal de fer fora democràticament el Partit Popular, creiem que era imprescindible fer-ho. He de reconèixer que ja gairebé havíem tirat la tovallola, perquè vèiem el Partit Socialista molt entregat, i en canvi doncs hem sabut aprofitar aquesta avinentesa. Bé, la veritat sigui dita, estem tan allunyats avui per avui del Partit Socialista que tot comença. Però també és cert que el govern de Catalunya podrà treballar millor, perquè és evident, i jo ja vaig dir-ho al Parlament el divendres passat, és evident que no tindria cap sentit que aquí construíssim espais de diàleg i allà, per exemple, el Partit Socialista volgués fer fora els partits progressistes de l'Ajuntament de Badalona, o no tindria cap sentit que el Partit Socialista no s'avingués a tenir una relació rica, fluida, amb el govern de Catalunya o amb les forces republicanes i d'esquerres en el Parlament de Catalunya, i en canvi aquí volgués que col·laboréssim. Vol dir que tots sabem a què juguem. Nosaltres, li ben asseguro, que el que volem és acumular forces per tal d'avançar en la construcció de la República. És el nostre compromís i, a més, ho farem. Ara bé, és cert que ens faran pixar sang. I demà, senyor Tardà, haurà de fer el comiat de les seves companyes d'escó, que passaran a ser conselleres dissabte, no? Sí, sembla ser que dissabte hi haurà la presa de possessió del govern. És un govern que haurà de fer molta feina i, a més, haurà de fer aquesta feina des d'una posició també no pas estrictament autonomista ni de bon tros. Vol dir que aquí caldrà conquerir una relació bilateral, crec jo, amb el govern espanyol per anar construint aquests espais. Aquí encara no s'ho acaben de creure, encara continuen parlant del problema català, encara no acaben d'entendre que tard o d'hora caldrà negociar, i per això jo li deia avui al senyor Pedro Sánchez, si finalment assumeix, cosa que ara per ara he de dir que no ho veig, assumeix el paper de Tony Blair, o bé continua sent o representant allò que representava la Margaret Thatcher, és a dir, la voluntat de no negociar res. I com que l'altre dia el senyor Recojunyent ja parlava i posava com a exemple les negociacions entre el govern britànic i els irlandesos com a exemple de procés de negociació, tot i que les circumstàncies són molt diferents, nosaltres el que ara li direm amb el senyor Pedro Sánchez és si realment vol ser un estadista o vol ser un estricte passavolant. Doncs moltes gràcies, senyor Joan Tardà. Gràcies, bona nit. Mirem també de... Bona nit.